seguim en les nostres entrevistes. Ara parlarem de música, però mireu quina cançó acabem d'escoltar. En Rosabel Torregrosa, catedràtica de música, bon dia, bona vesprada ja, que diguem nosaltres. Hola, Rosabel. Bona vesprada. Estava sentint com la poesia sense la música va molt bé, però en la música ja és sublim, no et sembla? Sí, però és que sempre totes les cançons, independentment del nivell de poesia que tinguen, tenen poesia sempre. Clar que sí. Doncs nosaltres avui hem plantejat el programa sobre la importància que té l'educació i la formació en les disciplines o en les arts, no? En les disciplines artístiques, i en aquest cas volem parlar amb tu de la música, perquè sembla que fixa't el que ens ha dit Jesús Monjo en l'informe, ens ha comentat que el 50% de les bandes de música de tota Espanya es troben al País Valencià i que tenen més de 60.000 alumnes en bandes, més a banda la gent que fan al conservatori. És a dir, per a nosaltres la música forma part del nostre ADN i no acabem d'entendre la poca importància que se li està donant en els nous currículums, i d'això volíem parlar amb tu. Estàs d'acord en això que acabo de dir jo, de la poca importància que se li està donant a l'ensenyament de la música? A veure, què se li està donant? Normalment a l'ensenyament de la música se li ha donat poca importància. El que passa que quan vam arribar allà fa tant de temps la LOCSE, ahir per primera vegada, per fi, la música va entrar en els currículums. Exacte, I en l'any 90. Van poder tindre música tant a primària com a secundària. I en secundària, que és el cas que m'afecta a mi, hi havia 2 hores a primer d'ESO, 2 hores segon, 2 hores tercer, aquestes hores obligatòries, i després ja en quart i cap al batxillerat eren optatives. Però era un hit històric, perquè fins mai en el nostre país s'havia tingut la possibilitat d'aprendre música en l'ensenyament obligatori, no? Tant siga de primària com de secundària. Passem per sa plana i eliminar una hora de música en secundària. I què passa? Que en lloc de tindre primer, segon i tercera música, ens van quedar sense primer d'ESO, i en segon d'ESO van posar 3 hores, i en tercer van continuar fent 2 hores. Sí. Arribem a la LOMCE, la llei d'ERT. La música la va deixar totalment residual, però com havia certes hores que les comunitats autònomes fan en cada comunitat. Sí, que tenen la possibilitat d'ampliar o variar un poquet el seu currículum. Doncs aquí, en la nostra comunitat, com el pes de la música és tan gran, van haver reunions de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i també de l'associació Auliodia de professors i professores de música. En aquest moment se van entrevistar amb qui era la consellera d'Educació i vam aconseguir una hora més de les que teníem abans. És a dir, vam tornar a tindre 2 hores de primer, 2 hores de segon i 2 hores de tercer, com quan l'inici de la LOCSE. Però a més, en quart teníem possibilitat de 2 optatives, no sols música, sinó també arts escèniques, música i dansa. Bé, arribem a la LOMLOE. La música continua igual de residual que en la LOMCE, i ara, en l'esborrany que va eixir del currículum de com se va aplicar aquí en la Comunitat Valenciana, ens trobem la sorpresa de que ens deixen música obligatòria només a primer i a segon d'ESO, 2 hores per curs. En tercer, desapareix. I només té l'opció d'una optativa anomenada creativitat musical i després només l'optativa de música a quart. Però si no has tingut obligatòria en tercer, qui va agafar una optativa de quart? I després, arts escèniques ja no es diu arts escèniques, música i dansa, es diu arts escèniques. I no especifica quin serà el departament. Clar, que això és un altre problema, clar. Llavors, són hores i hores per tot arreu. Han anat perdent-se, vull dir-te que això ha anat... En aquest cas, de cara al curs que ve, serà aplicació en primer i tercer d'ESO, per tant, totes les hores de tercer se perden. En el meu centre tenim 5 tercers d'ESO, és a dir, se perden 10 hores, mínim.
Però això, a banda de que és un problema... Primer, el primer problema que jo veig és per al propi alumnat, perquè ja és una pèrdua tremenda de la possibilitat de donar música. Vull dir-te que nosaltres així estem tot el temps defensant la importància i vinga, i a més la importància de desenvolupar la creativitat en els alumnes fent activitats, és a dir, que siguin creatius, i si no saben música, difícilment. Una de les coses que se pregunta normalment en les entrevistes de feina és sobre temes de creativitat. Claro. I saber música i saber fer diferents disciplines artístiques és un plus a l'hora de trobar un treball, perquè busquen gent creativa. Però i tu a què penses que es deu esta forma de tirar la música per terra? Que es deu a una falta de sensibilitat? Es deu a una pressió d'altres zones o d'altres... És que no ho acabo d'entendre, vull dir, no acabo de captar esta manca de sensibilitat. És que altres assignatures se ho mengen a canvi? Què és el que està passant ahí? Perquè els que estem fora d'això ho mirem així un poc atònits, com diguem, per què? Si teníem ja tot això... Quan vam estar veient l'esborrany, ja quan va arribar als centres, resulta que quan vam posar la càrrega horària de cada assignatura, va aparèixer una assignatura nova que es diu Taller Interdisciplinar, que no sabem ni quins departaments es donaran ni què es donarà. Però a més està obligatòria en primer, segon, tercer d'ESO i en quart optativa. Però és que fa l'efecte, no sé... Quina lògica té posar aquesta assignatura obligatòria en tercer i eliminar la música? Perquè no posen la música obligatòria i taller interdisciplinar optativa. A mi se me'n ve al cap una cosa, no sé si va per ahir els tirs, però des del punt de vista organitzatiu, la comoditat que suposa el tindre un comodí, que pots col·locar ahí hores soltes de qualsevol departament a qualsevol professor. Mentre que, vull dir, a mi se m'ocorre que això podria ser una explicació a la falla esta que estem fent. No? Sí, està clar, però un comodí, però per què? Ja que si tinguérem la música, el Departament de Música en concret no necessitaria aquest comodí. Clar, perquè suposo que la reducció d'horari també redundarà en una reducció del professorat de música, o com és això? Mira, si va endavant aquesta reducció horària, la majoria del professorat interí se'n va al carrer. Ja. Quasi tot el professorat interí, només els que són de molts antiguitats podran continuar treballant en algun institut i molt lluny de casa, òbviament. Sí. I molt del professorat definitiu li tocarà estar desplaçat i a saber on li toca. Ja. En el meu centre, de fet, enguany han donat una tercera definitiva. Per a què? Per a que vinga i se'n vagi. Anava a dir-te que es quedaria en buit, tindrà que anar-se'n. Exacte. Vindrà en setembre per a tornar-se'n a anar ràpidament. Molt bé, vinga, no va tindre hores. Anem a parlar un poquet en positiu, anem a veure. Davant d'esta desfeta, suposo que tant les associacions de professorat com les associacions de societats musicals estaran protestant i tindreu una proposta, no?, des de la vessant professional. Quines propostes i quines accions o mobilitzacions, què esteu fent? Sí, bé, hem format una plataforma que se diu Salvem la música a l'ESO, i Auliodia, que és l'associació de professors de música tant de primària com de secundària, perquè en primària també el redueixen, atenció. I la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana van fer una nota de premsa en la que no veien lògic aquesta reducció i a més se van entrevistar també amb la directora de Conselleria de Cultura, la directora general d'Educació, la directora general d'Educació. També s'estan reunint amb els sindicats i tal. Nosaltres ens hem posat en contacte amb tothom, en els sindicats, en Auliodia, amb la federació, com són a l'ESO també ens recolza, han aparegut notes de premsa en diferents mitjans. Hem organitzat una recollida de signatures en change.org i ja portem més de 8.000 signatures
demanar que no s'elimine la música en tercer d'ESO. Tot això passa pel Ministeri d'Educació, no és un tema exclusiu de la Conselleria d'Educació. O també la Conselleria podria fer com es va fer abans, que ens has explicat, el dir, bé, molt bé, però dintre de les nostres competències podem fer un canvi en positiu. Com està en aquest moment? Això és el que estem demanant. En l'esborrany era el que la nostra conselleria com aplicava el currículum amb la llei que ve des de Madrid, per dir-ho, exacte, del Ministeri. Però la nostra sorpresa va ser que ens han reduït molt la càrrega horària en lloc d'haver-la deixat com estava, sense tindre en compte totes les conseqüències de cara a l'alumnat i de cara al professorat. Nosaltres estàvem organitzant totes aquestes coses per a que fora la conselleria la que en l'aplicació del currículum deixarà, a veure, tenen mans lliures per a poder fer aquestes coses com per exemple l'assignatura que he comentat, el taller interdisciplinar. Molt bé, o sigui que simplement els hem demanat, en els suggeriments que han demanat als equips directius, estem donant-los uns escrits a quasi totes les directives, en els que demanem que per favor la música no siga optativa en tercer, sinó que la que siga optativa siga el taller interdisciplinar. Exacte. Molt bé. Doncs jo crec que es queda clar que esteu mobilitzant-vos, que esteu ahí. Dis-me. Una última cosa, disculpa'm pel temps. Sí, dis-me. Resulta que per avui havíem organitzat una convocatòria per anar a la Cimera Internacional sobre la Professió Docent, que està celebrant-se en València, organitzada per la OCDE, i la plataforma Salvem la Música a l'ESO volien fer una concentració amb instruments i tocar marxes fúnebres. Ens han denegat, la subdelegació de govern ens ha desautoritzat. No ens han deixat que ens concentrem. Doncs queda pendent i segur que ho intentaré en una altra ocasió. Ara tenim una altra data per al diumenge a les 12 a València. Vinga, a veure si sí que és. Doncs moltíssimes gràcies per informar-nos, per l'amor de Déu, si és que nosaltres volem la música, estimem la música i volem que els nostres alumnes en tinguin i ben donada, com és el cas vostre, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Seguirem el tema. Vinga, un beset. Adéu. Adéu.